coordinadora del grup trans de Lambda, on fas una labor d'activisme i també de construcció de comunitat. Lambda és una entitat amb 34 anys ja d'existència que des de l'inici ha lluitat pels drets del col·lectiu LGTB. Amb el temps aquest col·lectiu s'ha ampliat també a famílies, persones no normatives, etc. I al llarg de la nostra existència hem fet tot tipus d'activitats, de campanyes, events, etc. amb el fi de donar visibilitat a les nostres realitats, fer-la coneguda a la resta de la societat i lluitar pels nostres drets. Lambda és una ONG i com tal té el seu voluntariat, així que qui s'apropa a Lambda és o bé per a fer voluntariat però també per a accedir a algun dels serveis que tenim. Actualment els reptes que tenim les dones específicament trans són el tema del reconeixement. I clar, què sentit té si estem amb el tema del gènere és una construcció social i a la mateixa vegada tenim a persones que renuncien al gènere assignat en base a l'aparença externa dels seus genitals. Així que un repte és encontrar una posició d'equilibri i coherent que encaixe a la visió del gènere com una construcció social, però també a la vivència que tenim les persones trans.